Bona tarda a tothom. Gràcies per ser-hi aquí, les persones que són a la sala, les persones que estan en streaming. Bona tarda i gràcies per sobretot els que estan vingut en aquest dia pues, ben complicat. Avui anem a parlar d'un tema que veritablement podríem allò de titular com aquelles novel·les de la història sin fin. Perquè, clar, evidentment, el tema del que són les malalties per infeccions, evidentment, contínuament, sobretot el doctor Muñoz ens parlarà d'això, contínuament, evidentment, et trobes en sorpreses. Si nosaltres veiem una mica el que és el recorregut de la història, nosaltres podem veure que en un determinat moment les malalties per infeccions doncs ben bé no hi eren. O sigui, si parlem del que és el temps de la prehistòria, quan hi havia el nomadisme, doncs clar, el nomadisme no tenim les dades, però pel que es coneix, sobretot per la comparació en societats, diguem-li, àgrafes, que encara de l'Amazones o de Namíbia, etc., aquestes societats tenen un baix índex de malalties per infeccions. Sobretot quan es comencen a donar les malalties per infeccions són quan hi ha el canvi al sedentarisme, en el qual doncs, els sistemes immunològics es veuen molt més alterats. I, de fet, és quan comencen ja. Per exemple, a l'antiga Roma va haver-hi una gran intoxicació, per exemple, amb les aigües per plom, per exemple, i després, evidentment, a l'Europa de l'edat mitja tots tenim referència del que és la pesta negra, que en el cas de Catalunya va fer que la població disminuís d'una manera veritablement alarmant, ben bé fins a la meitat, i que no es va recuperar ben bé fins al segle XIX. L'arribada del que és la revolució industrial i la que és bé, doncs aquesta gran afluència de persones cap a les ciutats va introduir algunes millores, com per exemple el tema del sanejament, el tema del sanejament del que és el clavegueramam, del que és l'aigua corrent a les cases. Home, això va ser evidentment un canvi substancial, i evidentment a partir d'aquí tot el que és la recerca Koch, per exemple, Koch, o després evidentment Fleming, etc. El que sí que no ens trobem és que en aquests moments, i sobretot el doctor Muñoz, al qual jo li agraeixo que avui estigui aquí, perquè a més dintre d'una estona ha d'agafar un tren cap a Madrid, senzillament ens trobem amb el que podríem dir un moment en el qual en el món occidental, i això ho hem comentat en diverses conferències, els nostres sistemes de salut permeten tenir una confiança en els nostres sistemes alimentaris, o sigui, tot el que són els controls, malgrat aquesta idea que en molts moments tenim que abans, diguem-li, els menjars eren molt més naturals, etc., però aquests menjars en molts moments no tenien els controls sanitaris que nosaltres tenim a hores d'ara. En aquests moments, en el món occidental, no ens arriben les grans epidèmies com pot ser la darrera del que és l'èbola, o la darrera del que és el Zika, del qual ja hem comentat aquí moltes vegades el cost-benefici de, en determinades àrees, senzillament deixar de, per exemple, fumigar amb DDT. O sigui, sabem que el DDT és dolent, però sabem que si no fumigues amb DDT o amb altres productes que no tinguin l'impacte directe que pot tenir un DDT a la natura, senzillament el que produeixes és que senzillament indirectament surten uns mosquits, en aquest cas el Zika, que pot senzillament tenir una afectació important en les poblacions de les zones. Si a més a més el tema del que són les migracions, i sobretot hem de tenir en compte que això és un efecte que moltes vegades no pensem, però el tema del low cost està fent que ens puguem moure pel món
amb uns preus relativament assequibles per tothom i evidentment les migracions ja sigui per treball o ja sigui pel tema del turisme, hem de ser conscients que el tema del turisme a l'any es mouen milions de persones per tot el món, però comporta també determinats riscos. En aquests moments, gràcies a la recerca científica, s'està podent atacar d'alguna manera, d'una manera molt directa, el que són molts virus, sobretot a partir del que és la genòmica, per comprendre quines són, per exemple, les mutacions que ens donen en aquests virus. I hem de recordar que senzillament en els darrers temps, gràcies a la genòmica, s'està podent lluitar i comprendre els que són els mecanismes de determinats virus. No de tots, perquè evidentment el doctor Muñoz és especialista, és el responsable dins del que és l'hospital clínic de tot el que és malalties infeccioses. Senzillament és un món en el qual cada dia descobreixes noves coses, perquè evidentment els virus el que fan és estar contínuament mutant. I quan arriba, fixin-se vostès, quan arriba aquesta època, quan arriba ja la tardor, sobretot quan en poblacions de risc de nens o de persones grans, senzillament que tenen especials patologies, especials malalties, doncs diuen, bueno, miren, és que anem a fer la vacuna de la grip, però resulta que la vacuna de la grip aquest any tenim aquesta cepa, i resulta que un altre any tenim una altra cepa perquè això ha mutat, etc. Llavors, clar, contínuament, el que hem dit sempre amb aquestes xerrades, siguin les que siguin, és que la intervenció del que és el món de la recerca és fonamental. I, evidentment, això significa que té que haver-hi un suport fonamental al que són els investigadors com el doctor Muñoz, als seus equips de treball, als seus tècnics i, evidentment, a tot el que és el maquinari. Perquè, evidentment, per poder treballar i poder arribar-hi a comprendre tot aquest seguit de qüestions a nivell del que és la genòmica, necessites màquines molt potents. Bé, tot això, en definitiva, el que posa sobre la taula és una vegada més la necessitat del que és la inversió en el món del que és l'ARCA. El doctor Muñoz, com dic, ell és el responsable de malalties infeccioses, el que és l'Hospital Clínic, a més, ell és investigador de l'Institut de Salut Global, que és aquesta aliança entre diverses institucions, i ell està, algunes de les seves línies de recerca fan, per exemple, parlen, per exemple, de tot el que són les migracions i la salut, i en concret tot el que és les migracions, per exemple, de les poblacions llatinoamericanes cap a Europa, que tots sabem que a partir d'un determinat moment, als anys 90, sobretot Espanya, senzillament, va tenir una gran afluència de persones. I, per tant, això ha fet que determinades malalties, com la malaltia de Chagas, que comencessin a aparèixer al nostre país. Bé, per tant, doctor Muñoz, més que agraït per ser-hi avui aquí, gràcies a vostès, i farem aquesta xerrada que de ben segur, com sempre en totes aquestes xerrades, serà més que interessant i ens obrirà tot un món de preguntes. Gràcies. Moltes gràcies per la presentació, gràcies a tothom per estar aquí i especialment als que esteu a la sala en un dia de pluja com avui, que ens ha costat molt arribar remant. Com deia el doctor, és important, i va sortir una mica la idea de la xerrada, perquè sabem que epidèmies hi ha des de fa molt de temps, però últimament estem com sorpresos de la quantitat d'epidèmies o malalties infeccioses que estem veient. Probablement la de l'èbola del 2014 va ser un bon exemple. Prèvia a l'epidèmia de xicungunya del 2007 i 2013, que ara explicarem una mica, ara la de Zika, és com que sembla que cada any tenim una de nova i anem dient, ostres, tu, em sembla que ens estem començant a habituar. Segurament hi ha molts factors que contribueixen a això. Nosaltres, que treballem al Servei de Malalties Tropicals de l'Hospital Clínic, estem veient un creixement molt important de tot el que són els viatgers. Hi ha un 4% anual d'increment en el turisme internacional, que és importantíssim, i després hi ha un fenomen molt curiós que és tot el que és els viatges relacionats amb el que diem el business traveler, que és aquell que treballa, per exemple, empreses com Coca-Cola, Gallina Blanca, que viatgen molt a l'Àfrica i altres diversos països,
que estem veient un flux cada vegada més important. Vull dir, això és bàsicament la globalització. Però nosaltres estem notant un increment al nostre servei, tant de gent que necessita vacunes per anar a diversos llocs com de gent que després torna malalta, molt espectacular, i estem, de fet, en una fase de molt creixement. Després hi ha un altre tema, que és que probablement som molt més capaços de detectar aquestes malalties que no abans, i després hi ha un altre tema importantíssim, que és la comunicació. La mèdia flueix molt més, i probablement epidèmies com la del Zika d'ara fa poc, nosaltres no haguéssim sabut ni la meitat, sinó si la informació no ens arribés com ens arriba de bé. Llavors, jo el que volia avui és fer un petit repàs general de quines són... Ho sento, però no podré respondre aquesta de quina és la propera epidèmia, ni jo, ni la OMS, que s'ha reunit específicament amb aquesta intenció, ja veureu que no, que probablement no l'encertarem ningú de nosaltres, però sí que volia basar-me primer en l'epidèmia Zika, explicar una mica què és el Zika, què és el que ha passat, què és el poc que sabem d'ell, i en funció d'això, després, mirar a veure quines altres epidèmies ens han tocat recentment. Molt important, si algú té alguna pregunta, jo crec que és millor parar i interactuem i parlem una mica, i si no, doncs tiro fins al final, com vulgueu. Llavors, per començar aquesta explicació sobre el Zika, ens volem remuntar inicialment al maig 2016. Els que no estem molt acostumats a treballar amb malalties, o els que no estan molt acostumats a treballar amb malalties infeccioses tropicals, veiem, comencem a les notícies, gent com el Pau Gasol, estic pensant no anar als Jocs Olímpics aquest any pel Zika. Això deu ser greu, no? Algo que afecta a personalitats tan importants com el Pau Gasol. Veiem en les notícies després que hi ha atletes que directament no van als Jocs. Molts expressen els seus dubtes d'anar, diuen, ostres, tinc molta por, algo passa, jo és que vull tenir fills després. Hi ha molts que directament decideixen no anar-hi, gent de primera línia en les seves especialitats. Comencem a pensar que això deu tenir alguna importància, diguem-ne, de rellevància per tenir aquest impacte, i després veiem que hi ha algo que a més té relació segurament amb el semen, amb el sexe, amb la reproducció, amb alteracions congènites i tot el que té a veure amb el sexe, amb l'embaràs, i tot això per nosaltres sempre és molt greu, no? Ens toca molt d'acord. Llavors comencem a pensar que aquesta epidèmia sí que realment ha tingut un impacte molt important en nosaltres. Llavors us explicaré molt breument què és el que sabem del Zika, que és molt poc i que ara realment s'està tornant una de les epidèmies més, per nosaltres, més fascinants que hem pogut veure, perquè semblava una tonteria i inclús hi havia gent que deia no, això serà una grip forta, i està tenint unes repercussions molt importants que cada vegada n'aprenem una mica més. Aquest virus va ser descrit al 1947. Això és pels que heu estat a Uganda, aquí a Entebbe, que és on l'aeroport, diguem-ne que aterrem amb l'avió en el moment quan anem i tal, hi ha el bosc de Zika, que d'aquí ve el nom de Zika. Això és una foto del laboratori Rockefeller, que en el 1947 estaven fent recerca amb uns micos que tenien distribuïts pel bosc de Zika. Com veieu aquí, els punts blaus són on tenien els micos, i la intenció era que els micos fossin infectats per mosquits i capturar el virus de la febre groga. Estan fent recerca en febre groga, deien, anem a posar els micos, així aconseguim virus i podem fer recerca sobre el virus i entendre millor què està passant. Els que sabeu d'història de la medicina, us n'adoneu i ja sabeu que moltes de les coses que ens passen a medicina és el que diuen els anglesos serendipity, vull dir, és que és pura casualitat que descobrim alguna cosa, no és que anem a buscar, jo penso que hi ha un virus que es diu Zika, anem a buscar-lo i el trobarem, no, el trobem de pura casualitat. Llavors això és el que va passar, com passa amb moltes coses. Un mono, que és el Rhesus 766, es posa malalt, ostres, això no és febre groga, s'agafa el sèrum, es fica amb altres, els ratolins, es moren, s'identifica un nou virus i li diuen virus del Zika perquè estava al bosc de Zika. Molt important, i això ens passa molt amb moltes malalties, li diem silenci epidemiològic. Del 1900, fixeu-vos, 50 anys, més, 60, de el que diem, el virus no hi ha notícies d'ell, ja l'hem descobert, sembla que no circula enlloc, però sabem que circula perquè si no és impossible que després hagi aparegut aquesta epidèmia, però ningú diu res, hi ha molts poquets, un case report per aquí, un altre per allà, i sembla que desapareix completament del mapa. Hi ha una petita brot d'uns 60-70 casos al 2007, que és la primera vegada després de tot aquest temps que torna a aparèixer el virus en aquesta illa horrorosa del Pacífic, on ja m'aniria a viure jo demà, però molt petit, i després hi ha un brot molt més important al 2013 d'uns 8.000 i pico casos a la Polinèsia, i aquí és on diuen, ostres, tu, aquest virus ha tingut un impacte important, i de fet
Retrospectivament sí que hem vist que hi havia alteracions congènites a les mares que estaven embarassades, en aquell moment no ho van veure, però sí que van començar a veure que podia tenir relació amb una malaltia neurològica que es diu Guillain-Barré, que ara explicaré, i que sembla que el virus pot tenir alguna distribució, o sigui, alguna repercussió important. Però de nou, com va ser un brot limitat, 8.000 casos, Polinèsia, no passa res, gairebé ningú es va enterar, segurament ningú dels que estem aquí ens vam enterar prou, i què va passar? Al maig 2015 és quan entra a Amèrica Llatina, o almenys quan ho detectem, perquè com sabeu, aquesta malaltia, el Zika, que és un virus que transmet el mateix mosquit que transmet el dengue, i que transmet la febre groga, i que transmet el virus del chikungunya, és una malaltia, com us explicaré ara, que provoca una febre amb una erupció cutània i un dolor articular, com si fos una grip forta, però amb una erupció prou important. Segurament ja estava circulant per Amèrica Llatina des de feia molt de temps, però la gent pensava que era dengue. Per què? Perquè com és tan freqüent el dengue a Amèrica Llatina, quan els metges d'allà o els sanitaris veuen un cas de dengue, normalment no fan un test de dengue. Diuen, bueno, fiebre, artràlgies, erupció cutània, dengue. Fins que va començar a fer test i es van adonar que era un nou virus. Vull dir que probablement això del maig és quan nosaltres ho vam veure. Ja feia molt de temps que el virus estava donant voltes per ahí. I després què va passar? Bueno, al desembre ja teníem més d'un milió de casos sospitosos, una epidèmia importantíssima al Brasil, sense precedents, i després, com veiem aquí en aquesta gràfica, aquests són els casos de virus de Zika que estaven descrits durant el 2014 i, com veieu, a partir de Nadal, diguem-ne, del 2015 i al gener, l'increment de casos és importantíssim. Llavors, quina és una de les característiques d'aquestes malalties? Com, sobretot aquestes malalties víriques, l'increment brutal que poden fer en poc de temps, poden plantar-se en pocs mesos en milions de casos de persones afectades. És una de les característiques més importants que no molts milions, però bueno, en poblacions susceptibles l'increment és molt, molt, molt important. Llavors, per què aquest rotllo de Rio i dels Jocs Olímpics i què va passar? Doncs la tormenta perfecta, no? Una nova epidèmia que tenim poca informació, en sabem molt poc. Sabem que afecta dones embarassades, que poden tenir fills amb formacions. Això preocupa molt a la població general. Sabem que hi ha un event de masses, que és el que diuen els anglesos un mass gathering event, on van més de 500.000 de persones junts. I una contribució mediàtica, perdona Raül, important, on hi ha molta por al darrere, moltes imatges, moltes fotos de nens amb microcefàlia i molta por en la població en general, almenys els que van estar. Això no va contribuir gens. Això és una carta, no sé si us en recordeu, i molts dels atletes quan deien jo no hi vaig és perquè més de 100 experts, especialment del món de la bioètica i la sociologia, van escriure una carta a l'OMS i li van dir a l'OMS, escolteu, em sembla a mi que aquest, falten pocs mesos pels Jocs Olímpics, jo sé que els aneu a fer, però em sembla que això és irresponsable i antiètic, no ho heu de fer, heu de cancel·lar els Jocs. Tenim molta por, no per l'individu, perquè l'individu sabem que bueno, anirà allà, s'infectarà de Zika, podrà fer una mica de febre i erupció, sinó per la salut global. Què vol dir? Els atletes etíops que vagin a Rio s'infectaran de Zika, tornaran a Etiopia i com tenen virus circulant per la sang i a Etiopia hi ha el mosquit que pot transmetre el Zika, poden introduir a Etiopia, poden introduir a Kènia, poden introduir a Tailàndia i a molts altres països. I els van dir a l'OMS, esteu diguem-ne, ajudant a que l'epidèmia es dissemini per tot el món. Esteu bojos, pareu. Atenció especial als països pobres, diguem-ne més que pobres, amb pocs recursos per fer vigilància d'aquest tipus de virus. I van apuntar un possible conflicte d'interès. Ja sabem que tenim molts diners posats aquí, però pareu això a temps abans que ens exploti malament. L'OMS en poc temps li va respondre i va dir els jocs no alteraran significativament l'epidèmia. Com diuen ells, que m'agrada molt, és the cat is already out of the box. Vull dir, això ja ha explotat, ho sento. Vull dir, jo crec que els jocs, 500.000 de persones que es desplacin cap als jocs no alterarà. Això és probablement un 2% dels moviments totals d'Amèrica Llatina. Encara que no hi hagin els jocs, la gent continua viatjant entre Brasil, Colòmbia, Europa i altres països. I a més és hivern i estem fent molta mesura de control, amb la qual tranquils que no passarà res. I va haver aquest litigi, i després va haver molta pressió mediàtica, moltes notícies. Qui sap què ha passat als jocs? Quants casos? O sigui, si realment això ha contribuït a disseminar l'epidèmia o realment hi ha hagut... Algú té notícies de que hagi passat alguna cosa amb els Jocs Olímpics? Zika?
s'ha deixat de parlar. De fet, quan mirem ara mateix les notícies, ja al setembre, que va ser just quan es van acabar els jocs, va haver les últimes notícies i hi ha un silenci fins que ningú sàpiga... Nosaltres més o menys ho sabem el que ha passat, ja us ho explicaré, però abans de donar-vos la solució sí que volia fer dos apunts de què sabem del virus del Zika, no? Perquè us he explicat aquesta història dels jocs potser sense explicar-vos quina és la conseqüència d'aquest virus i per què aquesta epidèmia ens sembla a nosaltres que és tan, tan peculiar, almenys. Del Zika sabem que és un virus, com sabeu es transmet pel mosquit tigre, i ara ho mirarem, i això és bàsic perquè és el mateix mosquit que tenim aquí, i una de les pors i dels problemes que tenim és la introducció del Zika, o del dengue, el chikungunya o altres, a Barcelona, a Catalunya o a tota la franja mediterrània, i de fet hi ha hagut casos, i ara us ensenyaré, d'altres virus que ja s'han instal·lat, o que almenys hi ha hagut transmissió autòctona aquí. La gent normalment s'infecta a través d'un mosquit, però hi ha transmissió sexual, que aquí ho diu. I això és una de les coses que la fa més peculiar, i que fa que una persona que arriba, com ha passat ara fa dues setmanes, al Regne Unit, encara que no hi hagi mosquit, pot transmetre la malaltia. I ara ho veurem, i això és importantíssim. I sabem que, òbviament, l'home o la dona infectats poden infectar el mosquit, que és com es completa el cicle, i això és una de les coses més importants. La mare, quan està embarassada, i això hem tingut moltíssimes consultes aquest any per això, no quan està pensant en embarassar-se d'aquí 6 anys o 3 anys i tal, que no hi ha evidència d'això, sinó quan ara està embarassada i s'infecta, el virus pot passar a la placenta, pot infectar el nen i en un percentatge variable pot produir malformacions congènites molt greus, i aquí és on estava el problema. Sabem que ha tingut una disseminació molt ràpida. Aquest és el mapa, em sembla que 29 de novembre, vull dir fa molt poc. En vermell teniu els països on ja hi ha transmissió corrent. Com veieu, ha saltat al sud-est asiàtic. Probablement no en relació amb els jocs, però sabem que hi ha casos a Tailàndia, a Vietnam i a Filipines, i hi ha hagut casos recentment a altres països. A Àfrica, per ara no ho hem vist, no vol dir que no circuli, segurament no s'han fet tants estudis com per saber-ho, però sembla que no ha circulat tant, i tenien raó els experts. Vull dir, els símptomes, de fet, els 7 de cada 10 persones no tenen cap mena de símptomes, estan asimptomàtics, no hi ha un problema. I el 30% que tenen símptomes és 3-4 dies de febreta, i de fet, amb l'autora Rodríguez, que està aquí, jo i el nostre equip hem vist bastants casos aquest any, febreta, fa mal als ossos, tinc una mica d'erupció, sobretot les articulacions, i en 4 dies marxa. I la persona pot quedar una mica cansadeta, així en plan com si tinguéssim una grip, però la malaltia es resol. Llavors, per què tant de lío, no? Això és el que pensava al principi. Aquests són els casos de problemes congènits, en concret de microcefàlia, que es descrivien al Brasil durant els primers 2010, 2011, 2012, i mireu els casos del 2015. Vull dir, clarament hi ha un augment importantíssim de casos de microcefàlia, i tothom ha vist, jo crec, això és una foto per il·lustrar què és la microcefàlia, és simplement un problema congènit que fa que el nen, quan està creixent, el cervell no sigui capaç de desenvolupar-se de forma completa, amb la qual cosa es queda més petit, es queda, diguem-ne, més atrofiat o menys desenvolupat, amb la qual cosa el cap del nen s'amolla això i queda més petit també. Llavors, visiblement des de fora, a part que el desenvolupament del cervell no és correcte, visiblement és molt important. Llavors hi van haver molts casos al Brasil, després s'han descrit casos a Colòmbia i s'han fet molts estudis perquè, com sabeu, en epidemiologia tenim molts problemes per identificar causalitat. Van dir, bueno, igual al Brasil el problema és que hi ha altres factors ambientals, es va parlar dels insecticides, de tòxics a l'aigua, que estan produint microcefàlia, però que no ha de ser el virus del Zika. Però ara, diguem-ne, després dels estudis, no entrem en detalls, hi ha una relació prou clara entre el virus del Zika i els defectes congènits. Que no és estrany, perquè molts altres virus, com el citomegalovirus o altres virus, poden produir això. Sembla que en el Zika és una mica més especial i més important, amb la qual aquesta relació sí està clara. Sí sabem que el virus del Zika en una embarassada, especialment al final del primer trimestre o principis del segon trimestre, que és el moment més vulnerable, pot produir, en un percentatge petit de casos, alteracions congènites amb el nen. Sabem, segur, que hi ha una transmissió demostrada, tant vaginal com anal, d'home a dona, de dona a home, d'home a home, amb sexe oral, i l'únic que no s'ha provat és dona a dona, malgrat han trobat, i és molt important, virus al moc cervical. Vull dir, sabem que s'excreta a través dels fluids seminals i genitals. I, en concret, en el semen,
el virus, i per això amb els homes la recomanació és diferent, amb el semen dels homes s'ha descrit que aquells que han estat infectats poden treure almenys ADN del virus fins a més de 6 mesos després de la infecció, que és molt important, que és una cosa que ja passava amb l'èbola, i virus viu almenys fins a 3 mesos. Vull dir que sabem que els homes podem, una vegada ens infectem, treure el virus a través del semen durant bastant de temps. I aquesta és la via principal de transmissió. I això és una cosa que és molt difícil de controlar, amb la qual la recomanació primera que fem és sexe protegit just després d'haver tingut una infecció. Vale? Això fa que, perdó que aquesta diapositiva està en anglès, les dones que estiguin exposades, vull dir que hagin tingut probablement Zika o no, però que hagin tingut contacte amb una àrea que té Zika, els recomanem mínim 8 setmanes abans de quedar-se embarassades, i als homes la recomanació actual és esperar 6 mesos. I això és importantíssim perquè nosaltres tenim moltes parelles que venen al nostre consell al viatger i viatges de noces, moltíssims, que diuen, no, a mi és que em fa molta il·lusió tenir una, o almenys quedar-me embarassada de viatge i tal, i té una repercussió importantíssima sobre la vida de la gent. O pots canviar el viatge o pots assumir que la recomanació general seran 6 mesos després de tornar de viatge no quedar-te embarassada, o altres coses. Però això té una repercussió sobre la gent i sobre el viatger molt important que s'ha de conèixer, i és, per nosaltres és important. I després l'última cosa que no he explicat és una relació amb el Guillain-Barré, que és un síndrome neurològic, una radiculoneuropatia, que és una paràlisi flàccida que també està associada, però que molt petit, diguem-ne, amb una incidència molt menor. Molt bé. Llavors, què va passar als Jocs? Us ho explico. Perdó, que vull mirar el temps. Què va passar als Jocs? Sense casos per ara. ¿Vale? Un punto para la OMS y cero puntos por ahora para los científicos, a l'espera de que hi hagin més informacions. És veritat que sabem que 7 de cada 10 persones que tenen Zika no tenen símptomes, amb la qual cosa, com no hem fet un test a tothom, no ho podem saber. Però sí que és veritat que sembla que no hi ha hagut aquesta repercussió tan important que semblava de disseminació de la malaltia. Però això és diguem-ne difícil, i tots vau parlar o vau pensar molt amb l'epidèmia de la grip, amb l'èbola sabem que, o pensem, que la OMS probablement va fer una resposta molt tardana, que podíem haver fet moltes coses molt abans. Jo crec que com a persona encarregada de la OMS i estar en una posició com aquesta de lideratge de les intervencions a nivell mundial, és molt difícil calcular quan una epidèmia d'aquestes, per exemple, que en sabem tan poc com del Zika o de l'Ebola, com en van aparèixer, que no sabíem pràcticament res, com calcular si serà una d'aquestes que realment tindrà un impacte com a l'Ebola demolidor, o si serà una cosa que passa per sobre i tal. Clar, tu has de fer la previsió abans i has de dir el que passarà abans. I això és extremadament complicat i t'arrisques, bueno, com s'han arriscat moltes vegades i ha passat el que ha passat. Deixeu-me posar un parell d'exemples més de noves epidèmies que van apareixent, alguna curiosa, aquesta concretament relacionada amb el canvi climàtic, que és molt interessant per la gent que no conegui aquesta malaltia, l'àntrax, és el carbunco, que la vam conèixer per aquells sobres que enviaven als Estats Units amb un polvo i que ens va morir tots, és una malaltia causada per una bactèria que és una zoonosis, és una bactèria que viu als animals. A Rússia, renos, no, es diuen? Viu bueno, diguem-ne que hi ha una transmissió clara amb els renos. Llavors, una de les coses que ha passat, només com a curiositat, és que amb el canvi climàtic hi ha una capa de permafrost en aquesta zona que teniu marcada aquí, que s'ha desgelat, han sortit, que estaven enterrats amb el gel, aquests renos antics que no estaven vacunats pel carbunco, per l'àntrax, hi ha hagut una epidèmia important d'aquesta malaltia, perquè aquests animals no estaven vacunats com els que estan ara circulant, sí que estan vacunats. Això és important perquè són efectes que no ens esperem, i a vegades hi ha malalties que no esperem trobar-nos i que ens les trobem perquè de sobte ha sortit un nou patogen d'algun lloc com tampoc esperàvem, i això és bàsicament una curiositat. Animals morts congelats que al desgelar-se el gel han sortit, han tingut transmissió, i hi ha hagut 71 casos humans va haver d'àntrax degut a aquest contacte, va ser prou important. Petit, no té d'allò, però és molt curiós, perquè bueno, són coses que ens podem trobar i que jo crec que val la pena. Com diu la doctora Rodríguez, que està aquí, el pitjor efecte del canvi climàtic per nosaltres és que esperen un 80% de la disminució de cafè.
i nosaltres som addictes al cafè i estem, vamos, bàsicament, afortunadament pel 2050, jo crec que no veurem gaire cafè nosaltres, però és una de les coses que estem esperant. Molt breument, només per ensenyar-vos el potencial epidèmic d'aquestes malalties, això és una diapositiva del virus chikungunya. Com sabeu, el virus chikungunya és similar al Zika, és una altra família, però és un virus que també es transmet pel mosquit Aedes, que també provoca una febre i un dolor articular molt important, que també és autolimitat en 4 o 5 dies aproximadament. Malgrat aquest, sol deixar problemes articulars en la meitat de persones que poden durar fins a ben bé 4 o 6 mesos o més. I de fet tenim algun pacient que és pintor, que toca la guitarra, que de fet ha hagut de deixar de fer les seves activitats perquè les artràlgies, el dolor articular, ja no, diguem-ne, no pot fer, però a part d'això és un virus molt lleu. I aquest virus de nou circulava des de feia molt de temps a tota l'Àfrica. I de fet ho sabem per descripcions antigues i perquè chikungunya ve de la llengua bantú que diu l'home que camina encorbado, precisament per la forma que tenia la gent durant 6 mesos de caminar quan tenien aquest dolor articular. El 2004 algo va passar, no sabem què, que aquest virus va passar de Kènia a la illa de Lamu, a Kènia de fet, després va saltar a tot el que és Madagascar, Reunión i totes les illes de l'Índic. Un pacient, que no sabem qui era, almenys jo, va volar des d'aquesta zona cap a Índia. Què va passar? Índia, país amb milions d'habitants, susceptibles tots perquè ningú havia tingut mai chikungunya, per tant no tenien immunitat contra el chikungunya, va haver una epidèmia el 2007 impressionant a tot el que és Índia i el sud-est asiàtic d'aquesta malaltia. Es va disseminar important, amb més de 2 milions de casos, i perquè veieu, un pacient que de fet els italians sempre em diuen però no era italiano, vale, però va anar a Itàlia, de fet era un pacient indi que va anar a Itàlia, va provocar un brot de 275 casos de chikungunya, em sembla que era a Toscana, a la zona del nord d'Itàlia, on està ple del mosquit tigre. Molt important. Després, el 2013, aquesta epidèmia va saltar de nou a República Dominicana i va haver de nou més de 2 milions de casos, no sé si algú se'n recordarà, de febre al chikungunya, i nosaltres encara veiem molts casos a la nostra consulta a tota Amèrica Llatina. De nou un exemple de com de ràpid aquestes malalties, i especialment les malalties víriques, que són transmeses per mosquits, tenen la capacitat d'entrar en un territori on mai han estat, i si la gent és susceptible, perquè la gent no té immunitat, perquè no ha estat mai en contacte amb aquest virus, pot tenir una distribució, la veritat, bastant important. I potser de les epidèmies que vam tenir ara fa poc, potser la més important o la que més recordarem és la de l'Ebola del 2014. Com sabeu, ningú s'esperava que passés això. Havíem tingut casos, jo crec que tinc una diapositiva aquí. Sí, perdó. Des que va ser descrit el 1976, com veieu aquí, de nou, un virus bastant antic, i havien hagut, doncs, si fixeu en aquesta gràfica, alguns casos al 76, un petit cas aquí al 80, brots petits al 94, 96... Això pràcticament, entre brots, és el que diem silenci epidemiològic. És impossible que el virus no estigui allà. El virus està allà, entre ratpenats i altres animals, probablement mamífers, que estan allà al bosc, no entren en casos humans, o en Àfrica rural, quan entren i provoquen 12, 20, 30 casos humans, probablement no es detecta perquè estan en poblacions molt rurals on no hi ha accés al diagnòstic ni al tractament, i de fet estan algunes vegades molt aïllades unes de les altres, amb la qual cosa el brot s'autoconté. Hi ha 12, 15 casos, s'ha acabat, aquí ningú s'ha enterat. Per això l'OMS i els organismes internacionals no s'esperaven el que va passar el 2014-2015. Com veieu aquí, 28.000, bueno, això és el que... A més m'agrada perquè diu un 637, no? I no tenim ni idea de quants va haver. Vull dir, aquí ja va haver molta gent malalta i sabem que amb una tassa de mortalitat molt important, que s'estima de més de 10.000 persones que van morir directament en una zona molt concreta, que és bàsicament a les fronteres de 3 països, Guinea-Conakry, Sierra Leona i Libèria, amb una epidèmia sense precedents d'Ebola. De nou, l'ajuda va arribar molt tard, l'alerta va arribar molt tard, va haver casos exportats, si us en recordeu, uns quants casos a Nigèria, el del Congo és diferent, us en recordeu que va haver un cas a Madrid, bueno, 3 casos a Madrid, a Estats Units, etcètera, etcètera, amb tota la repercussió que va tenir. Aquesta també va ser un bon exemple. Intentant investigar, de nou, com va aparèixer aquest brot, sembla que amb un... No me'n recordo el nom del poble, Massi... Melianyu. Sembla que l'epidèmia va començar tan tontament com aquest poble de Melianyu, un nen de 2 anys
que jugava amb aquest arbre, amb uns ratpenats, que són insectívors, de fet, que mengen insectes, probablement sabem que aquests ratpenats poden tenir la infecció sense estar malalts, vull dir, són portadors. Segurament en aquest joc o el va caçar o el va manipular o qualsevol cosa, el nen es va infectar, va anar a casa, va infectar la mare i aquí va començar una epidèmia, com dic, de 20 i escaig mil, probablement, persones afectades, amb una cosa tan tonta com aquesta. Contacte amb un animal que tenia un virus que va saltar al nostre, diguem-ne, al reservori humà. Per què va ser tan ràpid? Per què va ser tan letal? Per què no ens va donar temps a fer res? A mi fa molta gràcia aquesta diapositiva, que és quan nosaltres estàvem enviant tota l'ajuda cap a l'èbola i tal, l'èbola ja està venint cap al nostre lloc. Realment va ser una resposta molt tardana i molt pobra fins al final, que afortunadament l'epidèmia es va anar controlant per la bona labor, diguem-ne, d'alguns organismes i sobretot d'alguns països que ho van fer bé al final. Però per què va ser tan ràpid i tan letal? Bé, sabem que és el bot més gran de la història, amb més morts. Sabem que en general a Àfrica rural sol passar així, però en aquest cas concret hi havia molt poca infraestructura, uns sistemes de salut que realment no tenien la possibilitat de controlar el que hi havia, amb molt pocs recursos econòmics, sobretot al principi fins que va arribar tota l'ajuda internacional. Molt important, va afectar fronteres, zones de pas, que hi havia de camioners que passaven d'un lloc a un altre, molt de tràfic. El seguiment, i això jo crec que és una de les parts més importants, va ser molt difícil. La percepció de la comunitat va tardar molt a realment entendre quin tipus de malaltia i com es transmetia. Els hàbits, sobretot dels enterraments, que és una zona on tenen molt hàbit de manipular les persones que acaben de morir i tocar-los i diguem-ne, tenir un contacte molt íntim amb els morts, òbviament no va ajudar, perquè com el que hem après ara de l'èbola, hem après moltes coses, però una de les coses més importants que hem après és que quan la persona només té febreta o febre, encara que tingui èbola, és molt difícil que transmeti la malaltia. El que transmet la malaltia és aquella persona que ja està al final, quan comença a vomitar, a tenir diarrea, virus per tot arreu, i òbviament el mort és el paradigma d'això, és la persona que més transmet la malaltia. Al principi és molt difícil de transmetre. I després ja ve una... Pensem que hi ha una soca que tenia una agressivitat especial i, òbviament, no tenien ni vacuna ni res disponible. Un nou exemple d'epidèmia, que en aquest moment no tenim casos d'èbola. Sabem que encara hi ha casos de nou de transmissió sexual. Sabem que hi ha gent que quan ha tingut l'èbola pot tenir el virus fins a diversos mesos al semen i que el pot transmetre, però els casos ara són molt pocs. I per últim, dir quin és l'impacte de tot això al nostre medi. Jo crec que hi ha tres importants. Vull dir, sabem el que pot passar a Amèrica Llatina, a Brasil, amb la microcefàlia, sabem el que pot passar a l'èbola, a Guinea, amb tot això, però en què ens afecta? Jo crec que el primer és la por. I tenim molta tendència a tenir por amb aquestes coses, el qual és supernormal. Sí, aquesta diapositiva m'encanta. Me la vaig trobar amb un parc de Sud-àfrica que estava ple de cocodrils i era com... Bueno, en plan, vigileu, no feu això, no? Totes les notícies, no? Sempre que ens diuen, ens venen molt les imatges de aquest és el pacient d'Ebola que van traslladar al Carlos III allà a Madrid, ens bombardeja amb imatges de microcefàlia, després ens informen de que els mosquits que tenim aquí... Això no és anòfeles, no? Bueno, perdó, és un anòfeles, no és un mosquit tigre. Però bueno, la malària, no? Poden transmetre aquestes malalties, importantíssim, no? Imatges, por que tenim, jo crec que aquest és el primer impacte. El segon és que en general, excepte el cas de l'èbola, aquí provoquen una malaltia moderada greu, el dengue és un cas, per exemple, això és un pacient amb una erupció per dengue, i això és la nostra mà posada al principi, quan els malalts comencen amb dengue, fan una petita erupció, però ells ni s'ho noten, diuen, no, és que estava en el sol, m'he quemat un poquito, no. Comencen amb aquesta erupció important que deixa, diguem-ne, la zona blanca quan apretes i després podem veure casos de dengue hemorràgic, per exemple. Però en general solen ser malalties lleus que podem controlar molt bé, excepte l'èbola, no són malalties tan importants. I després hi ha una part important, que és la introducció aquí. I no tenim molts sistemes de vigilància. Aquest és el mapa en vermell d'ara fa poc, jo crec, fa un any, del mosquit tigre, amb tota la franja del Mediterrani, tota Itàlia, com veieu, està plena, aquest mosquit és capaç de transmetre febre groga, el West Nile, el virus del Nilo, és igual, dengue, chikungunya, zika,
és capaç de transmetre tot això i el tenim ple. De fet, vam anar l'altre dia a una xerrada molt interessant amb el doctor Bartomeus, que ens explicava, vam fer un estudi molt interessant amb els Mossos d'Esquadra que paraven cotxes que anaven des de Catalunya cap a Madrid i miraven a veure d'aquests cotxes quants portaven mosquit tigre. I ens deien, bueno, és que esteu enviant a Madrid mosquit tigre a veure si aconsegueu infectar la població de Madrid. I era impressionant el número de mosquits que viatgen cada dia en cotxe des de Catalunya fins a la Comunitat de Madrid. Afortunadament, el mosquit encara a Madrid sembla que no hi és, i ho han mirat, però tothom, tant Madrid, Portugal com altres regions, estan esperant, amb la calor, amb el canvi climàtic i amb moltes altres coses, en quin moment entra. No és una qüestió de si entra o no, és una qüestió de quan, perquè sembla molt clar que en algun moment aquest mosquit tigre estarà, doncs, com està a Itàlia, estarem nosaltres i sabem que el tindrem per aquí, amb la qual cosa, si la densitat augmenta de mosquits i les regions augmenten, la possibilitat de que algun d'aquests virus s'instal·li o que almenys tinguem casos és important. I ja tenim experiència amb això. Aquests són alguns dels casos. Hem tingut dengue a Croàcia el 2010, aquest brot que us explicava de chikungunya a Itàlia. Hem tingut alguns casos de transmissió per mosquit autòcton, no viatgers que porten, per això en veiem molts. De chikungunya a França, de dengue també a França, a Madeira, que ja des de l'Egipte vam tenir una epidèmia de dengue important. A Espanya no, però és veritat que no sé si l'haguéssim detectat, si hi hagués vingut. Si hi ha un pacient, imagineu-vos, el vostre familiar, que se'n va a l'illa Martinica, torna amb dengue i fa, durant aquell temps que té dengue, virus a la sang, que són 4 o 5 dies, li pica un mosquit, aquest mosquit el carreguem de dengue. Si ningú el mata, l'esclafa contra la paret, aquest mosquit d'aquí uns dies estarà preparat per a qualsevol persona que piqui li pot introduir el dengue. Llavors tindrà el mateix, una febre amb una erupció cutània i un dolor articular. Si aquest pacient no ha viatjat, és molt difícil que qualsevol dels nostres professionals sanitaris hi pensi, perquè si no ha viatjat, per què ha de tenir dengue? Llavors, una de les coses que s'han d'establir són bons sistemes de vigilància, perquè si realment aquestes malalties entren, les haurien de detectar el abans possible. Però si no serà molt difícil, perquè si no han viatjat els pacients és complicat. I en aquest sentit, l'Agència de Salut Pública de Barcelona en concret té un programa de vigilància que funciona prou bé. Per últim, aquest diapositiva de la doctora Rodríguez és un número d'alertes. Ella és experta en mapejar totes les alertes de virus i coses rares que passen al món. Té una espècie de capacitat per tenir un mapamundo al cap i veure. Això és el que podem trobar en un dia. És molt difícil veure quina és la fiebre del pepino de tal que no ens importa o quina és realment una epidèmia que ens pot afectar i tal. I és la nostra feina estar atents i fer el filtre de quines són les que són realment importants. Per només dir-vos un parell que segurament no han sonat molt, però que nosaltres hem estat molt alerta per si hi havia alguna cosa, perquè és la nostra feina, hem tingut el brot més gran a Angola de febre groga dels últims anys. En molts casos, com sabeu, Angola és un país que té febre groga, hi ha hagut un brot importantíssim, i de fet hem tingut exportació de febre groga des del brot que estava molt a prop de Luanda i de fet a la ciutat de Luanda perquè era un brot molt urbà, i veieu els punts amb grocs, són casos, i com veieu a Xina hem tingut diversos casos exportats de febre groga cap allà. En vermell tenim la zona on el mosquit viu, i com veieu hi ha hagut uns quants casos que han caigut en aquella zona on viu el mosquit. Vull dir, era una possibilitat real, i la nostra feina és estar pendents d'això, de que un pacient amb febre groga, que a més no estan vacunats aquests xinesos, que se'n vagi cap a Xina en el moment que encara té virus a la sang i sigui picat per un mosquit que transmet la malaltia, introdueixi la febre groga a Àsia. La febre groga actualment, i gràcies a Déu, és una malaltia que la tenim a tota Àfrica subsahariana i a una part important d'Amèrica Llatina. Però, com els diem als estudiants, en el continent amarillo no hi ha febre amarilla, i això és una cosa que els queda molt bé al cap. Però us imagineu amb la densitat de població que té Àsia, amb les macrourbes, amb la quantitat de gent i la quantitat de mosquit que tenen, introduir aquesta malaltia? Seria brutal, i ja ho han dit els organismes internacionals. En aquest brot han consumit, no sé si és la meitat de l'estoc de vacunes que tenien, o més de la meitat de l'estoc de vacunes. Si realment tenim un brot importantíssim de febre groga, no tenim vacuna. No tindrem capacitat de reaccionar. Vull dir, i la febre groga no és el Zika, però té una mortalitat del 30% en aquells casos. Vull dir que, i no és per no vull espantar ningú, només volem informar i una mica compartir la nostra feina, que no? Sempre estem pendents d'aquestes coses. És important, i aquestes coses només depenen de que un pacient que en aquell moment té virus
entri en una zona on no hi és la malaltia, sigui picat per un mosquit, el mosquit sobrevisqui, per lo que sigui, perquè ningú el mata i vola, i piqui una altra persona, etc, etc, etc. A vegades és una qüestió de mala casualitat que aquestes coses passin, vale? Com va passar al Brasil amb el Zika o amb el chikungunya prèviament i tot això. Hi ha una altra malaltia important que tampoc és molt famosa, que és el MERS, que és una malaltia que sabem que està a la península aràbica, que nosaltres estem molt atents també, que és una febre i tos que fa una infecció respiratòria que és molt infecciosa també i que nosaltres tenim un protocol d'aïllament molt estricte. Doncs aquesta malaltia en els últims anys, fixeu-vos, de tota la zona de península aràbica, mireu els casos, de nou, Espanya a zero, és molt raro, però bueno, els casos que han exportat de MERS a diferents països. El MERS es transmet a través de la via aèria, s'ha de fer un protocol d'aïllament correcte per poder-lo controlar, i és algo de lo que nosaltres sempre estem també molt atents de veure que no hi ha cap pacient que vingui d'aquesta zona i que pugui transmetre MERS. Lo qual, la sensació, i aquesta diapositiva la van fer a l'East Global quan a la OMS van fer aquesta reunió d'experts per veure, bueno, qual serà la pròxima epidèmia i com podem preparar-nos, van fer un llistat i, sincerament, jo crec que és molt difícil encertar quina és una de les pròximes epidèmies. Sabem que Ebola i Marburg són dos virus hemorràgics, el Marburg és molt similar a l'Ebola, que tenen potencial, també la febre de Lassa, que ha hagut un brot, de fet, aquest any a Nigèria, molt important també. Crimea, Congo, hi ha hagut un cas a Espanya ara, a Madrid, us en recordeu? Valle del Rift, MERS, SARS, Nipah, Hendra, hi ha molts d'aquests virus i altres malalties que poden fer aquest tipus d'epidèmies. És molt difícil saber quina és la pròxima. I l'únic que hem de tenir és sistemes de vigilància, ho hem de vigilar. Hem de tenir els professionals sanitaris amb una xispa de dir, bueno, és que és, més o menys quines són les epidèmies més importants al món, ja sé que això és molt difícil, i si ve algú amb criteris, doncs, bueno, hem de trucar algú que en sàpiga potser una mica més i posar-lo fer el que s'hagi de fer, si el virus és de transmissió respiratòria o transmissió per contacte o transmissió... Però els sistemes de vigilància, i això jo crec que és molt important, hi ha d'haver una inversió importantíssima amb sistemes de vigilància. Després, a l'hora de controlar, es pot centralitzar tot. Nosaltres, a l'Hospital Clínic, som centre de referència per totes aquestes malalties i, de fet, tenim un sistema d'aïllament i un protocol d'aïllament únic que continuem des de molt abans del brot d'Ebola fent simulacres i simulacres per preparar-nos per a aquestes coses. Després ja ho manegarem nosaltres, però hi ha d'haver una alerta general i una vigilància general a tota la població perquè aquestes malalties les podem, diguem-ne, detectar abans que entrin, si entren, vamos, ja està. Moltes gràcies, bon Nadal. Sento molt si he estat una mica alarmista amb la xerrada, pretenia ser informativa i no alarmista, però bueno, aquestes coses poden passar i hem d'estar sempre atents a que no passin. Bé, moltes gràcies.